El Museu de Menorca acull avui vespre un concert molt especial amb música hindú de tradició musulmana. És l'aposta de Joventuts Musicals de Maó pel segon concert del Festival de Música d'Estiu. Amrat Hussain Trio són tres germans que formen part d'una família de músics que manté la seva continuïtat durant 7 generacions. El trio combina percussió, bou, claquetes i harmònic i fa música de la regió de Rajasthan, al nord de l'Índia. El següent concert serà el pròxim dijous 28 sobre l'escenari del Teatre Principal amb música de Granados que interpreta el pianista Ivan Martín.